Aquí a l'Escola Marjal, treballant en el projecte de l'OFER, d'emprenedoria, i tenim el gust avui que està entre nosaltres una gran empresària d'aquí de les Cases, que és Arantxa García, i ens va explicar la seva experiència perquè nosaltres aprenguem molt de l'emprenedoria. Sí, Arantxa, i encantats que ens vinguis aquí nosaltres compartir. Gràcies. Primer que res, que l'emprenedoria no necessàriament ha de ser en format empresarial. L'emprenedoria pot ser també en format cooperativista, en format de comunitat de treball. No tota la gent que es fa emprenedor es va formar una SL i fer un Zara. Molta gent que es fa emprenedor és perquè creu que hi ha un altre model social i econòmic en el que confia, que va ser una miqueta el nostre cas. És a dir, quan les coses que hi ha no te quadren molt i tu creus que hi ha una altra manera que és més justa i més coherent en la teva manera d'entendre el món. I també se'n diu emprenedoria. Això és una reunió de pares a la meva escoleta, a la Casa de Fusta. Associació Casa de Fusta. Som associacionistes, per això us he demanat, fiquem-nos enrotllana, anem a ficar-nos en la onda de la Casa de Fusta. És una associació, és cooperativista. Tota la gent que està dins de l'associació col·labora en l'associació. I les famílies, per això, les famílies que porten allà els seus xiquets paguen una quota. Clar que paguen una quota, però se senten part del projecte. No és que nosaltres oferim un servei de manera aïllada, ells formen part del projecte. Els pares ens ajuden a decidir les coses que passen a l'escola. I hi ha assemblees, que són les reunions de pares. Digue'm. Què és una quota? Una quota és el que paga cada família al mes per poder portar allà el seu fill, o per exemple la quota de patinatge. És el que es paga, el que la teva família paga al cap del mes perquè tu, per exemple, puguis anar a fer patinatge, puguis fer pintura o puguis fer anglès. La quota mensual o quota anual, depèn de quan se paga, pot ser trimestral. Anem per preguntes. D'on va sortir la idea de treballar a una guarderia? D'on va sorgir la idea? Més que la idea va ser la necessitat. Jo soc mestra, com les mestres d'aquí de l'escola, i feia molts anys que treballava amb l'Àlex o el meu gos fent teràpia assistida amb gossos. És teràpia per persones, és a dir, jo anava amb el meu gos i anava a ajudar a xiquets amb discapacitat, adults amb discapacitat, iaios que estaven dins d'una institució, és a dir, una residència vivint, i persones de l'àmbit de la salut mental, que tenien algun problema de salut mental, i llavors nosaltres anem a fer activitats en Àlex, que és el meu gos, i treballàvem amb ells. Però va néixer la Leire, que és aquesta xiqueta que veu aquí, embolicada de llums. La coneixeu, la Leire? No, que fa P3. Va néixer la Leire, jo i la meva parella, el Marc, vam estar de baixa, i va arribar el moment que la Leire anés a una escola i jo em tornés a incorporar a fer teràpia. Però allà on vivíem abans, que és a Barcelona, hi ha molt poques escoles públiques i no vam optar a una plaça a l'escola pública, no vam tenir plaça. Per tant, ens vam quedar sense escoleta a la Leire. La Leire tenia quasi un any i no podia anar a cap escoleta. Llavors vam començar a buscar una alternativa. Vam anar a veure les guarderies tradicionals, que ara sentireu parlar molt, guarderies tradicionals, i no ens va agradar, perquè pedagògicament no s'adaptaven a lo que nosaltres creiem. És a dir, nosaltres no creiem que una mestra pogués estar cuidant de 20 xiquets alhora. És com vosaltres, quan de xiquets, te la consol. 14? No, això és de la classe. 8, que fantàstic, no? 8, 9, 10 xiquets, això és fantàstic. Doncs ara imagineu-vos que en comptes de 8, 10 xiquets n'hi haguessin 15 o 20 i que no tinguessin 10 anys com vosaltres, que en tinguessin un. Aquelles dones que treballen a la guarderia tradicional se'ls ha de fer un monument perquè tenen molta paciència i molt d'amor. Però de vegades la paciència i l'amor no arriba per tots els xiquets, perquè en tens moltes hores. I això era una cosa en la que jo i Marc no creiem. I així va ser com vam intentar buscar una alternativa en aquesta guarderia tradicional. I vam començar a veure els espais de criança del barri, escoletes petites per xiquets dels 0 als 3 anys,
escoletes, que haguessin menys xiquets, per cada mestra, que les mestres tractessin d'una manera molt amorosa, molt carinyosa i molt de respecte als xiquets. I sabeu què va passar? Que estava totes plenes. Totes. I el Marc va dir, i si fem nosaltres una? I vaig dir, què dius, loco? Diu, bueno, si fem nosaltres una escoleta, tu ets mestra, pots estar a una escoleta, pots estar a l'aire, molt de rato, que és el que tu vols. Per què no fem nosaltres una escoleta? Si dius que aquí al barri totes estan plenes, és que hi ha un bon mercat. Després us ho explicaré aquí als punts, el de l'estudi de mercat. I així va ser com va sorgir la idea de tenir una escoleta. Veus? Com et va venir la idea de muntar-la pel teu compte? Una guarderia, una escoleta, la idea de treballar-hi va sortir perquè és la passió. Una cosa que vosaltres anireu descobrint al llarg de la vostra vida és quina és la passió. Què és allò que vos mou? La passió és quan tu t'imagines treballant d'algo que dius, quan me soni el despertador i me'n vaig a treballar, m'aniré a treballar cada dia content. Vale, bueno, potser cada dia no, Però molts de dies te n'has d'anar content a treballar. I si no tens passió, això no te passa. Tens aquella gent que està així. Però és que tu, per exemple, pots tenir passió per parlar amb la gent i te sembla fantàstic treballar en un súper fent així, i vols passar la gent, i vols la gent aquella gent que està treballant, hola, bon dia! I aquesta gent té passió pel que fa. No? La mare del Biel quan ensenya pisos. Passeu! Que dius, vull viure aquí, que et fica passió en el que diu, no? Sí o no? Vale. Ton pare quan va a la mar? Bueno, sí, porque la gent posa que les regalo les bosses y pero te fico el peix a 1 euro o 2 euros. Claro, és... Y ma mare igual, cuando está a la oficina de turisme, no? Pues mira, es que son papeles, que això i això. I si ve algú que parla un idioma que ella no entén, No, les entén tots. les entén tots perquè té molta passió i li fica molta força a l'assumpte. Què vas fer primer? Què vaig fer primer? Primer cal fer un estudi de mercat. Doncs en el meu cas, jo vaig fer, anem a veure la gent que té una escoleta, què fa? I me'n vaig anar a tocar la porta de la gent que tenia escoletes. I els vaig explicar que com que estaven tots plens, i com que jo era mestra, i com que tenia un amic que també era mestre, que es deixaria la seva feina, ens volíem muntar una escoleta, però que necessitàvem ajuda i estàvem saber ells com ho havien fet. Llavors la gent de les altres escoletes va ser molt cooperadora i ens va explicar quina fora la manera en què ells ho fan. Doncs, per exemple, quan paguen els, de quin horari a quin horari obren, quan paguen les famílies, si les famílies signen un contracte o no signen un contracte. Sabeu què és un contracte? Sí. És un document, un paper, com unes normes, uns drets i uns deures escrits, que si els signem tu i jo quedem d'acord que allò s'ha de complir. Si signaven contracte, si no signaven contracte, si els nens portaven el menjar des de casa, si el ficava a l'escoleta, i així vam visitar moltes escoletes. I cadascú ens va dir quina era la fórmula que ens feien servir. I d'acord amb això nosaltres vam confeccionar la nostra fórmula.